crec que et sortirà més a compte buscar-ne un de nou que arreglar-lo. Però els terrícoles són éssers sensibles. Ja t'he dit que aquest model terrícola està ja bastant desfasat. En diríem que ja ha caducat, que està en fase d'extinció. A mi tot això és injust. Injust. Les lleis i totes les normes que tenim al voltant. Ja és prou clar que el que estem vivint ara mateix ja no és una crisi econòmica, sinó que sobretot és una crisi política i encara més és una crisi cultural, és una crisi de valors. Ens ensenyessin a partir de les emocions a gestionar, a saber entendre per què sento això i per què avui em sento pitjor. I jo crec que la gent deu pensar que no surt a compte quan poguéssim, ens coneguéssim una miqueta més a nosaltres mateixos i no ens dediquéssim a estudiar tantes coses, podríem entendre'ns millor i no hi haurien aquests problemes. A veure, jo crec que és molt més fàcil anar a un altre planeta i començar de zero que canviar la mentalitat de 7.000 milions de persones. Home, comencem 100 persones allà i és molt més ràpid. La Terra també va començar amb 100 persones i hem acabat multiplicant-nos per 7.000 milions i ens estem carregant la Terra. Ara... Si el planeta per si sol ja no pot fer res, què podem fer nosaltres? Jo és el que no entenc. Hi ha tants de problemes. És possible que qualsevol acció sigui efectivament inútil. El budisme ens ho suggeriria, però això no implica que, encara que sigui per una mena, diguem-ne, d'impuls gairebé instintiu, ens sentim obligats justament a allò que amb un llenguatge ordinari diríem donar la cara. Encara que fos inútil. Bueno, potser perquè és inútil, mira. La necessitat que tenim tots de veure com ens hem d'ajudar els uns als altres, realment per tirar endavant. Que todos convivan, que se respeten todas las culturas, las razas, las personas, que no haya conflictos y si los hay, que sepamos cómo resolverlos, que no tengamos rencor. Un conflicto es una bendición de alguna manera. Está divertido siempre y cuando lo tomes con el sentido del humor o el sentido del amor, porque si te metes en el conflicto y te lo tomas como algo personal, vas a sofrir. Educació per la pau a partir de tot el que hem après, que pacifica el cor i manifesta el que veritablement som. Un ser únic que té totes les diversitats que manifesten les seves tradicions. Jo com a pagès ja estic plantant diferents varietats de cereals, diferents varietats de patates, lleguminoses. Llavors, com a persona, també el que voldria plantar i hauríem de plantar i cultivar entre tots, sobretot és molta més consciència i responsabilitat a l'hora de fer les coses i més sentit comú. El que necessitem és amor, harmonia, tranquil·litat. I és això, no hi ha més. I que estiguis content amb el que fas. Perquè si no estàs content amb el que fas, per què estem aquí, no? Necessitem que tots els joves s'uneixin, que tinguin, que siguin molt creatius per poder millorar el món. Sentido común, sentido en acción. Sentit comú, sentit en acció. Sentido común, sentido en acción. Sentit comú, sentit en acció.